Sol i de dol. Sol i de dol, i amb vetusta gonella, em veig sovint per fosques solituds, en prats ignots i munts de llicorella i gorgs pregons que m'aturen, astuts, i dic, on sò? Per quina terra vella, per quin cel mort o pasturatges muts de l'eix esfoll? Vers quina meravella d'astre ignorat m'adrés, passos retuts? Sol, sóc etern. Més present al paisatge de fa 1000 anys, l'estrany no m'és estrany, jo m'hi sent nat. I en desert sense estany o en tuc de neu, jo retrop el paratge on ja vaguí, i de Déu el parany per eura'm tot, o del diable engany. Si pogués acordar raó i follia. Si pogués acordar raó i follia, i en clar matí, no lluny de la mar clara, la meva ment, que de goig és avara, em fes present l'etern. I en fantasia, que el cor encén i el meu neguit desvia, de mots, de sons i tons, adés i ara, fes permanent l'avui, i l'ombra rara que m'estrafà pels murs fos seny i guia del meu errar per tamarius i lloses, i dolços pensaments, dolços en boca, tornessin vers l'abscon, i en cales closes les imatges del son que l'ull aboca vivents, i el temps no fos, i l'esperança en immortals absents fos llum i dansa. A sol eixit, en dia riallós, tresc pels serrats fugint de vora mar, i en pures fonts o al toll que du l'atzar, em faig tot clar, jo, que n'esquí febrós. I veig al lluny 1000 pics entre clarors, les fresques valls al fons, un om, la llar, el molí nou, el pou de glaç, i encara entre els vinyars 2 llampants caçadors. Qui era adés? On sou, antres obscurs de l'urbs absent, bromalls i fums i llurs caus fantasmals, i les dures fornals, i la sangassa i la fam entre murs? Veig d'ací estant presents els símbols purs, l'home i el bou i l'arada, immortals.